Com va, estimat Òscar Pérez Dols? Saps la dita aquella de ser al mig com el dijous? Doncs jo crec que si l'hotel Masia Can Galbany, a Vallromanes, on som avui, fos un dia de la setmana, segur que seria el dijous, perquè som a tocar de la platja, de la costa del Maresme, a tocar de Granollers o del circuit de Montmeló. Tenim aquí al costat també el xòping de la Roca i l'accés a l'AP7 que ens dona via lliure cap a Girona i cap a Barcelona. Les instal·lacions... espectaculars. Veniu, que les anem a descobrir. Doncs amb l'Andrés Gallego, que és el director de l'hotel Can Galbany, on som, a Vallromanes. Andrés, jo crec que el que m'hauràs de donar motius i convèncer és perquè no vingui. Perquè jo només fent una volta i veient les instal·lacions m'estic morint de ganes de venir a passar un parell de dies amb vosaltres. Bueno, ja saps que estàs invitat. La veritat és que no tinc res a dir dolent de l'hotel, perquè és un hotel nou, està molt ben ubicat, perquè bueno, està una miqueta apartat de tot el que és el tema de la ciutat, pots venir i relaxar-te una mica, però també està molt ben comunicat. Tenim Montmeló al costat, tenim la Roca del Vallès, estem bueno, en un poble molt bonic i que la veritat és que donen ganes de venir a l'hotel i quedar-te. Quan parlem d'hotels amb un grapat d'estrelles, com és el vostre cas, amb spa, amb instal·lacions de primera línia, sovint el terme de familiaritat, del caliu, ens queda una mica llunyà. Jo crec que vosaltres heu aconseguit, també en aquest cas, la quadratura del cercle, perquè es respira molta funcionalitat, no? Respira molta quotidianitat, també, a l'hotel. Suposo que això també era un dels reptes que teníeu. Sí, nosaltres el que volíem amb aquest hotel era... una miqueta de, una mescla de, bueno, de elegància, perquè és un hotel molt elegant, ja heu vist que bueno, són quatre estrelles molt ben ficades, però a més un ambient familiar. Això ho aconseguim molt també amb el tracte del personal amb els clients, és un tracte molt proper, a més un ambient molt acollidor que, bueno, que et sembla que estés bueno, com ara nosaltres, com si estiguessis a casa teva. Andrés, repassem les instal·lacions, que són moltes, per on comencem? Per l'spa, per exemple. Jo començaria per l'spa per dir alguna cosa. Sí, tenim un spa molt, molt bonic, és petit, a més et dona la possibilitat de fer les sessions d'spa molt personalitzades, molt, molt íntimes, per dir-ho així. A més, també tenim sales de reunions, que és molt important. Ens venen molts grups empresarials que volen fer les seves reunions, els seus meetings aquí. Tenim un restaurant que està molt ben puntuat a totes les webs i bueno, tenim molt bones valoracions. Tenim una piscina també que a l'estiu dona molt de joc. I a més de totes les habitacions i les suites que bueno, són molt, molt, molt maques. M'ha dit un ocellet que ha estat flairant per la cuina que un dels vostres punts forts és la gastronomia. Quina recomanació em faria l'Andrés Gallego, el director de Can Galbany, de Tast? Amb què ens hauríem de quedar de la vostra oferta culinària? Bueno, ara mateix, per exemple, estem fent una renovació total de la carta perquè ens agrada que, bueno, que no sempre sigui el mateix i ara estem apostant molt fort per tot el que és el tema del mar, el marisc. La veritat és que al nostre cuiner li queda molt bo. De dir-ho que si veniu us recomano molt que mengeu el marisc que portem perquè val la pena. El tema del golf també és un dels serveis que oferiu, un esport que va en augment, que potser tenia un ombra de cert elitisme que ha anat perdent amb el pas dels anys i que no sé si també porta molta gent a Vallromanes, a un cap de setmana de desconnexió, de passejar pel mig dels forats, del green, d'aquest tipus de nomenclatura a la qual ja ens hem anat acostumant. Sí, ara mateix tenim, no només tenim tractes amb el golf de Vallromanes, que és un camp de golf molt reconegut, amb molts de tornejos i fins i tot a nivell internacional, sinó també amb el pitch and putt, que dona la possibilitat de que les persones que no tinguin un handicap, no siguin professionals del golf, puguin jugar també. I doncs això fa que nosaltres puguem oferir l'esport del golf des dels nens petits fins a professionals, pràcticament. Doncs això també és un dels punts forts del nostre hotel.
Doncs ja ho has vist, estimat Òscar Pérez Dols, amb els teus propis ullets. Instal·lacions de primera línia, un entorn privilegiat, val la pena venir a Vallromanes, a Can Galbany. A més, per posar-nos en contacte amb la natura. Si voleu més informació, entreu a la web, que és ben fàcil, cangalbany.com. Cangalbany.com. Jo em sembla que em quedo aquí.